està pegant la llum per este costat. No? Està projectat de manera genial. Hi ha també paramesis, xicotes per baix. Té un desplaçament molt... que non so più. Ara està desplaçant-se. Desiderare di peggio. So anche che quando un Dio ti punisce Ara es mou un poquet per... Sí, però ella té un desplaçament però és molt... és ralentixat, però per exemple l'altre dia sí que la va gravar... No sé, si no jo... Què està passant? Sí, són paramesis. I es fixa al sol, veus, ahí. Ahí es fixa. Que es veu superbé. Té una xupona, no? Sí. Ara estic ahí gravant, entonces de vegades se fixa y entonces se lleva un pòrit y espera que passi algú i de vegades se lleva i se'n va nedant. Ahí estiu també molt bé el tracte digestiu. Anem a desplaçar la... Bueno, això és degut a... Sí, sí, perquè tenim una quan per per l'esquerra, ara és un molt millor. Molt millor, sí, mira. A lo millor, jugant en el pla. I no puc en el micro, jo també l'estic enfocant. O Félix va fer un retrato. Non c'è altro Està che gravant? Les antenes. Així estan les pates. El cor es hauria de veure darrere del cap. El sistema digestiu d'un color diferent i l'organisme. Ara espera't, jo he un poc de contrast a veure per veure el cor, jo crec que és... Veu ahí com va bategant, ho veus? I el tub digestiu d'un color diferent, no? I l'enfoc, anem a veure si enfoquem les pates. che non so più. Desiderare di peggio. Antenetes. Entonces, ¿qué tipo de bicharracos? Una dafnia, una pusa de agua, pulga de agua, dafnia, se alimenten els ¿Es peixos. la larva o qué es? ¿O esta es la pusa? Esta és xicoteta, Sí. però és una adulta. I les femelles tenen els ous dins. I se vagisen les pates cachites, que estan sin parells, estan totalment agitats, i el cor és el que es veu ahí, que va bategant, està estressada però no molt, i a vegades el cor va molt lento, i això també pot ser un problema de que pugui morir si està molt de temps estressada i un poc d'aigua. Vale? Che non c'è una